va haver una exposició l'any 84 a la Sala Parpalló. Per tant, el que hem tractat és de aquest gran valor artístic que té l'obra de Jean Dioset, afegir un valor, una vessant molt més etnològica, és a dir, un contingut molt més vinculat a explicar la societat valenciana dels anys 50-70. Voldria citar al fotògraf, a Jean Dioset. Ell diu: la fascinació del descobriment inicial i no tenint altre fi que mostrar el que no existia al meu país, em vaig submergir amorosament en el sí del país, amorosament des del meu ús de la raó. La seva funció és molt clara, la gent, diguem, la gent major, les generacions grans, recordar aquell passat, i a les generacions més joves, com puga ser la meua, conèixer com era aquests moments. Tal com ho faria Dioset, després de conèixer-lo un poc més, en la mesura del que es pot, hem tractat que el verdader protagonista siga l'ésser humà, en el cas concret, l'ésser humà que habitava el territori valencià. Així, hem tractat de dividir l'exposició en 7 seccions, només us diré el títol, i si teniu algun dubte, cap problema. Farem una presentació menuda, que és qui és el fotògraf, que és això que teniu així davant. Seguirem amb activitats agrícoles i ramaderes, la pesca, una economia de subsistència, unes costums i unes tradicions populars, transports i comunicacions, i ja a la part de dalt, sobretot, arreu de la península.